Alcalde, companys de consistori, membres del Ball de Gegants i col·laboradors. Bon vespre i benvinguts a un dels actes més esperats d'aquesta festa major, la presentació dels nous gegants. No només donem també la benvinguda a les persones que ens podeu acompanyar en viu avui aquí a la plaça, que el temps ens ho permet, sinó que també donem la benvinguda als que ens seguiu en directe des d'Ona la Torre o des del canal de Facebook de l'Ajuntament. Aquest any hem volgut promoure més que mai l'ús de les xarxes i els mitjans per arribar a tothom, malgrat les restriccions a les que ens obliga la pandèmia. Quan el Ball de Gegants es va constituir com a entitat pròpia, ja es va marcar com a fita la construcció d'una nova parella de gegants. I és per això que ha abocat esforç i il·lusió a fer-ho possible. Una feina ininterrompuda i constant, que ha fet mica en mica, però que avui ens fa fer un pas de gegant en la consolidació de la nostra festa major. Qui millor que la mateixa entitat per explicar-nos com hem arribat on som avui? Sense més preàmbuls, passo la paraula al Gabriel Martínez com a president de l'entitat. Bona nit, senyor alcalde, conseller, regidors, assistents, gent que ens veieu des de casa, benvinguts a la presentació. Ens hauria agradat fer un altre tipus de format de celebració, però amb una cercavila, colles que volien apadrinar-nos i tal, però bueno, la situació ens ha portat aquí i mirem de reunir tot el que puguem. L'any 2014 vam agafar la gestió del Ball de Gegants de Torredembarra i teníem en cap de fer unes figures noves que siguessin vinculants amb el poble de Torredembarra. Des del primer moment vam pensar en uns gegants indians, perquè tenim molta història indiana aquí al poble. I bueno, vam començar, pues, a començar a treballar per tindre aquest projecte i mirar de recaudar diners per poder-los fer. Com ja sabeu, cada any fem una panera que celebra el 22 de desembre i bueno, això va ser els inicis, després vam fer una miqueta de marxandatge, etcètera, etcètera, per poder anar recollint el que eren els diners. L'únic que, bueno, l'any 2018, amb el 60è aniversari, pues vam tindre-los que restaurar, vam veure que estaven molt malmesos i vam dir, ostres, ara seria el bon moment per començar a ficar-nos-hi en sèrio per tindre aquesta parella. Llavors vam començar, pues, a buscar constructors, a mirar de treballar una mica sobre el tema, fins que l'any 2019, pues, vam fer la roda de premsa, pues, anunciant, pues, que ho tiràvem endavant. Ens va agafar la pandèmia pel mig, vam tindre sort perquè vam poder recaudar molts diners, sobretot de la gent del poble, negocis, entitats, de la qual cosa, pues, ens va anar molt bé. Ho van tindre un temps parat durant la pandèmia i quan es va acabar sobre el mes de març i maig van tirar-ho endavant. Vam ficar-nos en contacte amb el constructor, que vam escollir el taller Sarandaca de Granollers perquè ens va agradar molt, tant com treballaven, caire familiar que tenien, i bueno, i vam començar a treballar amb ells. I aquest mes d'agost, pues, ens els van donar i els tenim aquí a la torre. Els grallers de la torre ens van fer una música per poder fer un ballet nou i bueno, portem aquí assajant durant molt de temps amb l'ajuda de les dones del grup, que també el poden portar aquests nous gegants perquè el pesament són més àgils, pues, el poden portar molt còmodament. I bueno, així ha anat una miqueta el tema dels nous gegants. Jo només, bueno, ja acabo perquè som molt breu, només voldria agrair a tota la gent que ha col·laborat amb nosaltres, 80 empreses en total, 50 mecenes, entitats i a l'Ajuntament, per a ser possible, pues, que avui puguem estar aquí presentant aquests nous gegants. També m'agradaria fer agraïment a aquestes persones, com ara el José Luis Suárez, que ens ha fet un vídeo que després veureu, la Rosa Girol Figuerola, que ens ha fet les puntes pel vestit de la geganta, el Josep Bargalló Valls, l'Albert Vilasaca Canals, Jordi Guas Gómez i Jordi Borràs Fa, per l'assessorament que ens han donat, perquè ens han ajudat molt a escollir l'hora que tenen que ser els personatges. Perquè ja són dos personatges de la torre que tenen nom i cognom. Els grallers de la torre, perquè ens han fet la música. El grup musical 3, perquè ens va cedir les seves cançons pel vídeo que veureu. A l'Eli Montagut Vicente, perquè ens ha ajudat a fer el llibret, que després, al finalitzar l'acte, repartirem per tots els assistents. I a Borràs Joyers, perquè ens ha fet les joies per la geganta i ens les han regalat. I també m'agradaria demanar un fort aplaudiment pel Ball de Gegants de la Torre, que s'han fet un fart de pencar. Moltes gràcies. Ja s'ha...
Gràcies a tots. Una altra persona important dins de la colla, el cap de colla, el Marc Soler, ara també ens adreçarà unes paraules. Bé, un cop vam tindre decidida la temàtica, ens va tocar decidir quins personatges concrets volíem que fossin aquests gegants. Val? El que sí que teníem clar des d'un principi és que volíem que fossin un home i una dona. En el cas del gegant, vam escollir, doncs bé, era una mica complicat, perquè a Torredembarra hi ha una gran representació d'indians il·lustres, però finalment vam creure que havia de ser Antoni Roig, una persona que és insigne pel nostre poble. Com molts de vosaltres sabreu, va néixer aquí a Torredembarra el 22 de juny del 1817 i va viure al número 19 del carrer Nou, que actualment porta el seu nom. A sap que ell va anar a Cuba, tot i que hi ha historiadors que creuen que també va anar als Estats Units. En retornar a Catalunya es va establir a Barcelona, ciutat on va desenvolupar la part central de la seva activitat professional i on es va enriquir extraordinàriament mitjançant negocis financers i de banca. Es va fer un nom de prestigi per les seves obres de beneficència, per exemple l'Hospital de la Santa Creu de Barcelona o l'Hospital de la Fundació Pere Badia d'aquí de Torredembarra. A més, va deixar una substancial donació per una banda per crear una escola gratuïta per tot el jovent de la vila, tant per nois com per noies, i de l'altra amb l'objectiu de concedir un dot per les joves del poble, vale, per contraure matrimoni. Per tal de gestionar aquesta escola i els dots, entre altres coses, va crear el que és el patronat Antoni Roig. Pel que fa al patronat, a part de les obres de construcció de l'edifici, va especificar un capital concret per al seu manteniment, el sou dels mestres, el material escolar, etc. Amb aquest llegat va permetre la gratuïtat de l'escolarització i que la torre tingués un índex d'escolarització molt elevat per l'època. De retruc, va causar que s'acabés complint la llei Moyano, que havia declarat l'ensenyament primari com a obligatori i gratuït per als pobres, obligant els ajuntaments a assumir-ne el cost. Pel que fa al dot, actualment es continua atorgant. Tanmateix, es tracta d'una quantitat simbòlica. Aquest dot el poden sol·licitar totes les dones nascudes a Torredembarra i casades durant l'últim any, sense tenir en compte el seu estat o el seu estatus econòmic. Cal tenir en compte que, malgrat que ara és un import, com he dit, simbòlic, en generacions anteriors havia arribat a servir per comprar bona part del parament d'una casa modesta. La voluntat d'Antoni Roig era ajudar a l'emancipació personal i familiar de les joves generacions. Va morir a Barcelona el 6 de novembre del 1885, solter, sense descendència i deixant una important herència repartida entre alguns familiars i actes de beneficència. Respectant el seu testament, va ser enterrat al cementiri del poble, sense cap làpida ni símbol, al terra just a l'antiga porta d'entrada perquè tothom el trepitgés. Hi ha qui diu que ho va disposar així per expiar els seus pecats, però també hi ha qui opina que ho va especificar d'aquesta manera per evitar cap senyal catòlic, ja que es creu que era maçó. Anys després, a causa d'unes obres que es van fer al cementiri, es va traslladar la sepultura fins al lloc on la trobem actualment. Això és pel que fa al gegant. A la geganta vam escollir a Marina Torres i Alegret. Marina Torres i Alegret va néixer a Vilanova i la Geltrú l'any 1793. Filla de Magí Torres i Marina Alegret. No va conèixer el seu pare fins anys més tard, ja que abans del seu naixement aquest es va embarcar cap a Puerto Rico, on el germà de la seva mare i soci del seu pare, Francisco Alegret, l'esperava.
La seva mare va morir quan ella tenia 12 anys. 7 anys més tard, el 1812, el seu pare va viatjar a Vilanova per endur-se-la a Puerto Rico. Al cap d'un any es va casar amb el comerciant torrenc Josep Borràs. Quan semblava que la Marina es començava a establir a l'illa, 7 mesos després del seu casament a la catedral de Sant Juan, va morir el seu pare i va quedar orfe. Tenia 19 anys. Entre els 3 testimonis del testament del seu pare, del qual la Marina era hereva universal, hi havia un torrenc, Marc Roig, cunyat del pare de Josep Borràs. Tot fa pensar que va ser per ell que Josep Borràs va anar a Puerto Rico i va conèixer la Marina Torres, la seva esposa. Estrenyent encara més lligams familiars, resulta que el Marc Roig també era oncle d'Antoni Roig i Copons. El patrimoni familiar del matrimoni Borràs-Torres es va anar engrandint. Quan van tornar a casa, que ho van fer amb 4 fills, van instal·lar-se definitivament a la vila on havia nascut Josep Borràs. Es van instal·lar al carrer Nou, en una casa fa anys desaparescuda. El matrimoni va tenir 5 fills més. Van arribar en una situació econòmica i patrimonial considerablement bona i no només van prendre possessió de les terres i immobles que havien comprat des de Puerto Rico estan, sinó que també van tornar amb uns quants servents. El matrimoni va continuar mantenint el contacte amb Amèrica i un dels seus fills, Josep Borràs Torres, es va tornar a embarcar poc després d'arribar. Va anar a l'Havana almenys en 2 ocasions, però de l'últim viatge ja no en va tornar. És del tot probable que es quedés a Cuba per sempre i que fos un dels Borràs que hi establís negocis amb el pare d'en Pere Romeu. La nodrida descendència de Marina Torres i Alegret, torrenca d'adopció, va fer lligams amb les famílies il·lustres de l'època. Florència va contraure matrimoni amb Josep Maria Virgili Dolça, un comerciant. Josep va marxar a l'Havana, on sembla ser que va fer encara més fortuna. Rosalia va contraure matrimoni amb Josep Casals Dolça. Joaquim va ser l'alcalde de la vila. Es va emparentar amb Sagunyoles, en concret amb Josefina Sagunyoles Oliver, essent tots dos els hereus de 2 de les cases més importants de la vila. Anna va contraure matrimoni amb Pere Romeu Llorac. Segur que relacionareu el seu fill Pere Romeu Borràs amb els 4 gats. Isabel es va emparentar amb la família Huguet. El seu marit va ser Enric Huguet Bertrull. I encara queden 3 fills més, Marina, Josepa i Pau, dels quals no tenim tanta informació contrastada. L'àvia materna del futur cabreter dels 4 gats no va tenir uns inicis fàcils, però finalment, gràcies a la seva vida i els lligams que van establir la seva nodrida de descendència, el seu lligam amb el nostre poble és indiscutible. Ara doncs, un cop presentats els nostres personatges, és el moment de conèixer-los. Així que demanem un fort aplaudiment per l'Antoni i la Marina.
Bé, com ja ens ha comentat el Marc Soler, el cap de colla, la construcció de la nova parella s'ha fet amb un rigor i un criteri avalats també per persones ben coneixedores del que va ser la nostra història en l'època indiana. És per això que també van fer servir l'assessorament d'en Josep Bargalló i avui ell ens acabarà de contextualitzar una miqueta aquesta construcció. Gràcies, alcalde, regidor, regidores, torrencs i torrenques. Els membres de la colla m'han demanat que contextualitzi una mica aquests personatges. Si hi ha una cosa que va definir la vida de Torredembarra a la segona meitat del segle XVIII i bona part del XIX va ser la migració mèdica. La Torre va ser un poble de gent que emigrava. De fet, és una lliçó molt bona ara que durant molts anys hem rebut i rebem emigrants, ser conscients que durant molts anys, moltes dècades, nosaltres érem els que emigraven. Per posar-vos un exemple, l'any 1786, per tant encara en ple segle XVIII, segons un llibre parroquial en què el capellà havia de posar qui no havia convergat per Pasqua, perquè era obligatori, 125 homes de Torredembarra eren a Amèrica. 125 d'un poble de 2.000 habitants, per tant, un de cada 5 homes adults. Un de cada 5 homes adults de la Torre havien emigrat a Amèrica el 1786. Això és molt. És molt al segle XVIII, on no era gens fàcil anar a Amèrica. No era tan difícil com travessar el Mediterrani avui, per exemple. No sabem el nom d'aquests 125 perquè hi ha un segon llibre en què sí que hi havia els noms que s'ha perdut. Però jo he pogut aconseguir el nom de 499 torrencs i torrenques que entre el 1739, que és el primer que em consta que va a Amèrica, fins al 1914, que se sol acabar l'època indiana, els historiadors diuen, dels 499 que sí sé el nom i que sí que sé que van anar a fer a Amèrica. Clar, normalment quan parlem d'indians ens ve la imatge de l'Antoni Roig, un que va, torna molt ric i fa obres de caritat o de beneficència. Com podeu comprendre, els 499 no van tornar molt rics. La majoria dels 499 no va tornar. La majoria es va quedar a Amèrica perquè va voler o perquè a vegades perquè no va poder ni tornar o a vegades perquè va morir fins i tot pel camí o a vegades perquè va morir en una presó perquè alguns dels que van emigrar en aquelles guerres que l'imperi espanyol tenia amb molts altres imperis especialment l'anglès doncs van ser capturats en el viatge i van morir algun d'ells fins i tot en una presó anglesa perquè van ser portats a Anglaterra. Són 499 homes i dones, majoritàriament homes, només tinc 20 dones localitzades, que van emigrar a Amèrica i devien ser molts més, perquè recordeu 125 en 1686 i no sabem qui eren. Però aquests són l'exemple dels que van emigrar. Van anar a buscar-se la vida, van anar a mirar de treballar, van anar a mirar de potser fer-se rics. La majoria es va quedar allí, la majoria no es van fer rics, la majoria van sobreviure com van poder. Uns quants es van fer molt rics, és veritat. I en sona el Pere Badia, perquè va fer l'hospital, l'Antoni Roig, que va fer el col·legi, i el Joan Güell, perquè a Barcelona va fer moltíssimes coses, aquí cap ni una, quan van tornar. Potser van tornar, dels que van tornar, potser una vintena van tornar més o menys rics, o bastant rics. A Borràs, l'home de la Marina, per exemple, els dos germans Casas, el pare del pintor Ramon Casas, els Gatell, el Gibert, algun altre Badia més que el Pere Badia, però la majoria van anar a Cuba, gairebé la meitat, però a Puerto Rico, com el Josep Borràs de la Marina, Venezuela, Nova Orleans, a Mèxic.
i tenen moltes històries. I a més, els que es van fer rics s'hi van fer fent feines legals o fent feines no legals. Fent feines que ara ens semblarien lletges i fent feines que ara serien normals. 6 dels 499 eren traficants d'esclaus, diguem-ne importadors. Un traficant d'esclau exportadors, que a Cuba els rebia. I una trentena tenien plantacions on segurament hi havia esclaus, que eren en aquell moment legals. Però també n'hi ha que eren evolucionistes, per tant, que lluitaven contra l'esclavatge i van participar en la lluita a favor d'acabar amb els esclaus. Dels que es van quedar a Amèrica va haver-hi de tot. Va haver gent que es quedava a Amèrica i també van ser rics. Va gent que es va quedar a Amèrica i va participar amb les tropes espanyoles a la guerra de Cuba, i gent que es va quedar a Amèrica de la Torre i que va participar amb els insurrectes cubans per la independència de Cuba. Fins i tot a la guerra de successió americana, aquella del nord i del sud, tinc localitzats fills de torrenys que participaven a la guerra americana. Deia que eren bàsicament homes, que, perquè eren els que anaven, com ara, primer a mirar de buscar-se la vida, si podien fer anar la dona i els fills, si no podien no, marxaven amb papers, alguns, la majoria sense papers, també. Alguns dels que marxaven sense papers eren detinguts a l'arribar, si els localitzaven, la majoria no. I hi ha després una segona part, que és que quan els geganters van dir que volien una parella, vaig dir, hi ha la segona part que normalment ens oblidem, que era la gent que va venir d'Amèrica aquí. Qui venia d'Amèrica aquí? Tinc una cinquantena de localitzats, doncs, les dones que es van casar amb els torrents d'Amèrica i quan el torrent tornava la dona venia amb ells, com la Marina, dones que havien nascut a Catalunya però estaven a Amèrica, com la Marina, o dones americanes ja de naixement que s'havien casat, tornaven fills, potser no tornava el pare i tornava el fill, fills legítims, alguns d'ells il·legítims també van tornar, van tornar nets, netes, alguns dels fills o els nets que van tornar es van quedar a viure aquí, d'altres no, després van anar a Barcelona o d'altres van tornar a Amèrica. Perquè era un flux constant d'anar i tornar. I en tot cas el que voldria remarcar ara, avui, és que l'Antoni Roig és l'exemple de la part més petita del món indià, del que es fa ric, torna i els diners els enverteixen al poble. És la part molt petita. Perquè torna i la majoria no tornen. Perquè es fa ric i la gran majoria no es fa rics, i perquè dels que es fa rics inverteixen al poble i la gran majoria dels que van fer rics no van invertir al poble. I la Marina és l'exemple, a banda de la seva vida juvenil, perquè com explicaven, doncs, son pare se'n va a Puerto Rico quan ell encara no ha nascut, mor sa mare quan ella té 7 anys, està a Vilanova sola, fins que fa 19 anys i el ve, la ve el pare a buscar, la porta a Puerto Rico, arriba a Puerto Rico, mor el pare, etcètera. A banda d'aquesta vida, la Marina és l'exemple dels que tornen, dels que venen d'Amèrica. I per tant d'aquesta segona part del món indià que sovint oblidem. Són 499 torrencs i torrenques que tenen històries molt diferents, històries molt dures la majoria de vegada, històries d'emigrants i alguns d'ells històries curioses. M'han dit que n'expliques alguna, n'explico més només dues. Ja he dit que la majoria que es van fer rics en base de feines, algunes d'elles no excessivament legals. Tampoc ha canviat massa la cosa de vegades. El Pere Badia, que es va fer molt ric, feia moltes coses. Pere Badia va anar a tornar d'Amèrica un munt de vegades. I Amèrica anava de illa en illa, de continent a les illes, perquè el Pere Badia el que era bàsicament era un propietari de vaixells que anaven a un avall i transportaven. Les coses que transportava Pere Badia no sempre eren legals. I el van detenir i va estar a la presó.
va estar a la presó a Nova Orleans per contraban. Per un contraban molt fàcilment explicable i molt entenedor. En aquella època Nova Orleans era de l'imperi espanyol i no es podia vendre a Nova Orleans farina que no fos espanyola. Havia de ser espanyola. Era farina que es feia a Castella, es transportava fins a Amèrica i es venia a Nova Orleans. Era farina, diuen, de no molt bona qualitat, que arribava a Nova Orleans molt humida i la venien molt cara. I amb la farina es fa el pa. Però en canvi, molt a prop, ja hi havia ciutats angleses americanes, molt a prop de Nova Orleans, com Filadèlfia, que hi havia farina de més bona qualitat, que quan arribava no estava humida perquè durava poc la travessia i era més barata. I el Pere Badia es dedicava a portar farina il·legal a Nova Orleans. I el van enganxar i va estar a la presó. Ho dic perquè de vegades les imatges d'aquests personatges doncs, són molt idíl·liques també. Doncs. I després hi ha una de les que va marxar cap a Amèrica, de les dones que saben que va marxar, és l'Anna Marquès. Va anar amb el seu pare, bé, primer va anar el pare, que això era molt normal, a Venezuela, era un forner de la Torre que va anar a Venezuela a fer de forner, i després va cridar la dona, el fill, la filla i alguns fills. La filla, l'Anna Marquès, es va casar a Venezuela amb un pescador de Vilanova, de Sitges, que es deia Vidal de primer cognom i Quadres de segon cognom. Dos fills d'aquest pescador que es deia Vidal i de la noia de la Torre que es deia Marquès van anar per a Cuba, es van fer molt rics amb el tràfic d'esclaus i van tornar a Barcelona després, bé, van anar a Barcelona després i van iniciar una nissaga familiar molt coneguda. Van fer el que fan molts rics de nou que no tenen història familiar que se la van inventar. I els fills de l'Anna Marquès i del pescador Vidal, en lloc de passar-se a dir Vidal Marquès, es van passar a dir Vidal Quadres Marquès i van ajuntar els dos noms del pare amb un guionet. I a partir d'aquí, aquests Vidal Quadres Marquès, que eren fills d'un pescador de Sitges i d'una noia filla d'un forner de Torredembarra que havien nascut a Venezuela i es havien fet rics a Cuba, van crear una família barcelonina de tota la vida de l'alta aristocràcia gairebé medieval. Perquè sovint la història dels indians també és una història inventada. Sovint els indians també s'inventaven la seva història. Ho va fer també el Joan Güell, que en poc temps va passar de ser, com deia la seva divisa, abans pastor, avui senyor, que era com se deia la seva divisa, va passar a ser d'un fill de pagesos i pastors de la Torre a pare de marquesos, comtes i barons, simplement per venir a Amèrica i ser dels que havia aconseguit guanyar-se la vida. En tot cas, com veieu, l'Antoni Roig i la Marina Alegret, veureu dos personatges que han estat triats entre altres raons pel que explicaven ells, perquè també teníem foto i per tant sabíem com eren, perquè d'altres la majoria no sabien com eren i per tant no es podia fer un gegant, veureu l'exemple particular d'aquests segurament miler o milers de torrencs i torrenques que van a Amèrica, dels que van aconseguir tornar i dels que, havent nascut a Amèrica o havent-se casat amb un torrenc a Amèrica, van venir per primer cop a la Torre i s'hi van quedar. Però penseu en tots els altres, en tot aquest munt de torrencs i torrenques que van travessar el mar amb dificultats, que s'ho van passar malament a Amèrica, que no van aconseguir sobreviure, que no van aconseguir tornar. I penseu que la Torre va ser, durant molt de temps, un lloc d'emigrants. I penseu, quan veieu ara els emigrants que rebem, que nosaltres també n'havíem estat, i que la nostra gent que va a Amèrica sovint tenia les condicions semblants als emigrants que tenim nosaltres aquí. La història es repeteix i ningú
mai està al mateix cantó de la història, i la història ens ha fet fer a nosaltres estar en un cantó o estar en l'altre. Però en tot cas, l'Antoni Roig i la Marina Alegret són dos exemples preciosos d'aquesta història torrenca que és molt potent i que és bo que no ho oblidem mai. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Josep Bargalló. Ara hem hagut de modificar una miqueta per por a les inclemències del temps també. Hem modificat una miqueta l'ordre i ara el que sí que ens agradaria veure és com hi ha el ball del gegant Joan i Rosalia. Demanem als regidors que si poden en aquest moment esvair-se cap als costats perquè faran servir aquest tros. Acompanyen els grallers de la torre. Ara veurem ballar els gegants nous amb aquesta nova peça, em sembla que és una americana, composada perquè ballin els gegants nous.
Gràcies, balladors i balladores. I ara, encara un altre tercer ball, i en què ballaran les dues parelles juntes? Es nota que avui s'estrena una balladora, també. Puges tu? Gràcies, regidors. Ara ha arribat el moment de passar també al Marc Soler la paraula perquè pugui fer aquells agraïments que ell... Bé, a continuació volem repartir uns detalls, val? Volem agrair doncs, a una sèrie de persones que han col·laborat. Gavi? En primer lloc, José Luis Suárez Reina, si pot apropar-se. Posa pel micro. Josep Lluís Suárez és la persona que ha realitzat el vídeo que veurem ara abans de cloure l'acte. Rosa Giral Figuerola, si us plau, si pot venir també. No fem ni petons ni abraçades. Josep Bargalló Valls. Albert Vilaseca Canals, no ha vingut, no ha pogut venir. Jordi Guas Gómez. Són tots iguals, no? Són tots iguals, no?
Jordi Borràs fa... Algun representant de Grallers de la Torre? Algun representant també del grup musical 3? Eli Montagut, Vicente. Algun representant de Borràs, Jullers? I l'últim per l'Ajuntament de Torredembarra. Voldria fer un últim agraïment per una persona que s'ho ha treballat moltíssim. Si us plau, Laia Sotoca. Són unes arracades rèplica de les que porta la Marina. El vídeo, no? El vídeo. Sí. Doncs ara, com si es tractés d'una projecció de cinema d'estiu, el cinema La Fresca, veurem una pel·lícula que ens ha gravat el Josep Lluís Suárez, en què se'ns detalla la construcció d'aquests gegants i algunes coses més. La platja de color blanc per no tenir el color gris. He repassat de negre tots els contorns dels muntanyans fins al roquer. Camino amb el dit petit de cada peu i tanco els ulls per veure-hi més lluny la meva veu. La tela en una ampolla, l'he abandonada al seu destí. No ho he pensat assignar al quadre, ja ho faré demà al matí. Camino amb el dit petit a cada peu i tanco els ulls per veure-hi més lluny la meva vida.
lluny la meva veu de cada peu. Bon dia. Bon dia. He estat com un baler dels grans, obrint els ulls per sota d'aquesta aigua. He descobert un peix gegant. Camino amb el dit petit de cada peu i tanco els ulls per veure-hi més lluny la meva veu de cada peu. A la cosa hi havia una ratlla que era més estúpida, llavors perquè si hi hagués sigut, hem fet els punts que queden més clars. Ah, hi havia quatre quadrats. És que això per posar mà. Ara el que hem de decidir és, per exemple, la geganta, a veure què us sembla, i llavors quin pentinat li fem. I ara els obrirem. Ara els obrirem. Ara venia el cor, no sé. Ara porto un cabell molt reduït. El podem fer més esponjós, vull dir que hi ha d'això. La cara, jo, en base en què era l'ainat suavitzant. Ara us ho mireu vosaltres a veure què us sembla. Sí, sí. Clar, bàsicament, se té el nas molt llarg i després és molt caiguda d'ulls. Bueno, caiguda d'ulls ja està molt clavat. I llavors aquest tipus de boca així, molt d'això. No sé, és que nosaltres la veiem un poc femenina, però tampoc tenim la capacitat de fer-nos la idea un cop pintat. Bueno, milloren, Milloren perquè primer el cabell el farem més de dona, i després a l'hora que el pintes li fas els llavis més vermells i tot això, i llavors agafen més feminita. Aquesta és una filla, perquè d'ella no n'hi ha cap. Sí. Deixaràs com aquí, porti com un... Tira buixons. Jo faria una mica aquí, alguna cosa que no vingués aquí, i llavors sembla que porti com una mica ondulat, però més esponjós, un pèl més esponjós. I veus, sembla com si a darrere portés una mica de... Allò que feien un recollit així, després la Malena la pujava al cap de l'enrotllada. Sí. Vale. Sí, a mi em sembla bé això. Cabell, quin color el cabell? Que el fem grisós. Sí, no? Perquè ja tenien una edat. Marron, gris, i la barba, per el que veig, fixa-t'hi, és, en principi, el primer cop que la vaig veure, dic, porta perilla. Dic, no, porta barba, perquè l'únic que aquesta part és molt blanca, i aquí és més fosca. I tampoc molt amunt, hi ha gent que l'agafa així, tu l'has d'agafar així. I si se't tomba, agafa el cul. Clar, o sigui, tu l'has de dominar sempre així. O sigui, no has de fer força, no. Jo sempre dic una cosa, un gegant l'has d'aixecar sense tensió tu, en suavitat, i llavors és controlada així. Però això, aixecar-te la vida, clar. I llavors aquí... Ah, perquè amb els altres vas tot, o sigui, vas tot agafat. Sí, clar. Però tens molt més d'espai, eh? Sí, clar. Sí, clar. Sí, que vas completament encaixat. Sí, va d'aquí, així. Cap al primer jornal. Sí. Ah, així. El què? I el que és endavant? Doncs... Tu l'has al mig. Com el pitjor. Jo no toco dalt. Ja, però quan tenies el gegant, o sigui que tu t'agràs. Ara toques? Quan tinguis el pes amunt. Això, i hi ha gent que diu, no, és que a mi em toca massa el cap, i hi ha gent que diu, no, prefereixo que m'ho toqui més el cap. Hi ha una solució, és tindre dos coixinets, posar-se'l o aquí o una coixinet aquí. Diguéssim, tot el que és tot això que veieu, tota aquesta part, sigui la part estampada. Llavors, perquè si ho podem exportar bé, tot estampat. Però, per donar-li com més dinàmica i més, més volum, en realitat, jo ho faria dos colors. La faldilla llisa, i això destacarà molt més. Llavors la idea és... Aquí hi ha el cinturó de color blau també, de la mateixa faldilla, ja veurem a veure com queda. I aquí anirien tabelles, o sigui, això no està acabat. Aquí, que us he fet una mica perquè us faci la idea del volant, i aquí anirien una part de
de velles clàssiques, i aquí farem una petita xorrera, vale? una mica de gassa, de color cru, tot això aniria al ple de gassa cru. I la geganta, normalment el cavaller va col·locat més aquí endavant. El que farem és equilibrar un pèl més de pedra. Amb una mica de pressa, la planxa, vale? D'acord. Llavors, el que sí, les mànigues, sí, veus aquí, té la màniga jamón, que aquí sí que li posarem la punta. Aquesta sí. És ideal. La idea és aquest color, imagineu-vos, no? Hòstia, queda molt xulo. Sí. Vale? La idea és un estampat així o inclús aquest, val? Que és més petit, és més, potser més home, saps? Però ja té un... També està bé, qualsevol dels tres està bé. Vale? La idea és una mica així. Pot ser 18 per 22 o 23, sí, que queda més... metro 10, perquè les cantonades l'haurà d'arrugar. Ah, sí. Bueno, el color de la gassa... Què fareu? Normalment la posem d'acord amb la família. Vale. Ja, normalment utilitzem aquestes, que són muselines. I són com opaques, són mates, no fan brillo. Això no... Sí. I veus, Xavi? Sí. Home. Aquí no t'ha fot les trebades. Ara ja estem començant a... Veus el que és la cara? Diguéssim, ja la tenim bastant estructurada. Faltaria treballar una mica més el que són els ulls, acabar-ho d'això, i ara ja anem pel pentinat. Ara ja... Ara ja faré de llongueres. Els escultors fem servir dos tipus de fang o tres. Un és el fang negre, que en diem, o gris, que és el fang gris, que porta xamota, que porta com una mica de gra aquí i allà. I l'altre és aquest, que és el típic fang de fer rajoles. Jo el faig servir aquest perquè em va bé, perquè a més és molt fi, no té res a dintre i llavors em va bé per treballar. I un cop nosaltres fem el motllo, passem a polièster, i doncs un cop el tenim a polièster, s'han de polir, i doncs toca ja la pintura, que és el que li dona el caràcter final al gegant. Fem tot el procés d'uns gegants, fem tot el procés menys una cosa. El que són els cavallets dels gegants, que són de fusta, clar, hauríem de tindre maquinària de fuster i llavors ens surt més a compte. Jo tinc un fuster que ja fa molts anys que treballa per mi i llavors ell ja em fa els cavallets. Jo li dic les mides, tot, i llavors ell ja m'ha... Un motllo d'una mà que hem modelat en fang, que això és el que farem quan fem els motllos del cap, que és amb diverses peces. Aquí, per exemple, aquesta mà és amb dues peces. Moltes vegades inclús hi ha més peces. I ara, un cop fet el negatiu que se'n diu, llavors ho farem una preparació amb productes i llavors aquí laminarem amb polièster. I llavors quan estigui sec, plam, ho traiem, llavors ho enganxem i llavors tornarem a tindre el positiu. I de quan en quan s'ha de mullar. Hi va haver un que em va dir, diu, ara l'han solfat, No. Jo hi tiro aigua bona, aigua sana. Ara a l'estiu s'han d'anar remullant de quan en quan. Això ja ho traurem. Però per aquí. Sí. O per aquí. Això podríem fer per aquí. Sí. I aquesta sí que té dos. Sí, no, aquí per aquí. Al darrere o per aquí. Explica. Dic, això que estem fent ara és el partaix. Que és perquè els motlles es puguin desemmotllar. I de manera que llavors ens quedaran tot de peces, si ho veureu després. I se'n diu partall perquè és una paraula francesa. De fet, és la partió del motlle. Que puguem pagar els deutes que no haguem d'anar a fiar. Recordàvem quan anàvem sense llum, sense motor. Les nits eren més llargues, la por i el consol. Saltem era el patró, cantàvem els seus gojos. Les nits eren... No cal que em bategui, ja em bategui. Passant fulles d'aquests llibres. De fotos
que abans es pescava més. Sardines i anxoves, molls i llucetons, molleres i pops, llus de palangre i llenguados. Pues ara anem reguixant i això ja sí que aquesta és l'última capa, ja. El nom del taller es diu Sarandaca. I aquest nom no és un nom inventat, perquè jo sóc de Guissona i sóc de Cal Sarandaca. És un renom, com tenien moltes cases dels pobles, que fa, jo diria que els Omedes fa 6 generacions que el tenim. I ningú ha sabut mai què vol dir. És un nom curiós perquè és llarg i amb totes les vocals són as. Sarandaca. Aneu a dir que això és important perquè si no el molla no surt bé. Són fulles d'aquests llibres de fotos de negre i blanc. Passant fulles d'aquests llibres de fotos de negre i blanc. Ja li treu un mica de fang que té enganxat amb l'aire i m'acaba de treure. I que hem perdut sense combat. Hi havia els molles a punt, per exemple, això és el cap de la geganta, amb els rínxols i tot el pentinat. I li hem ficat la primera capa de gelcó, que és el que fa el color de la base, diguem-ne. I aquí sobre laminarem el polièster i la fibra de vidre perquè quedi dur. I ara ve la part del polièster. Aquí hi ha la part química del laboratori del taller. Això és el polièster, que és un líquid que necessita 2 components per reaccionar. I el polièster per si mateix és molt fràgil. El que necessita és la fibra de vidre, que és el que li dona la resistència. Fibra de vidre que sucarem amb el polièster i quedarà rígid, perquè si no el polièster per si mateix és com cristal·lins. Que ens pintarem bigotis als miralls, ens pintarem la terra en un paper, la pàtria que hem perdut sense combat. Sense combat la recuperarem. Sense fusells, només amb cebes i alls, farem uns rocs tan amples i ancestrals que màgics mons de iaies amb elàstics ens portaran barrets plens de conills que respirem abans no siguin dits. Que respirem abans no siguin dits. Fer el suport, aquesta, sí. No caigui, sí. Les ombreres. Les ombreres i ja serà. Això vols que t'ho modeli amb espuma o...? Jo crec que fent un mig... Un coixinet de boata. Sí. No els hi passarà tant i podran treure. Bueno, l'espuma pesa poc. De zero, construir des de... Aquí ja la tenim. Com la casa nova que entre tots dissenyarem. Com han de ser finestres i parets. El color del menjador o si hem de tenir o no televisor. Com un llibre
registrats com han de ser les estances o el jardí. I si plantem magnòlies, roses, clavells o cris en la llum de l'endemà, contemplarem el paisatge que et regala la finestra, construït el nou demà, que ara ja s'ha fet present i assenyala. I al costat d'un arbre vell llaurarem la vida, floriran forts i valents com han de ser els fruits que recollirem d'una terra fèrtil. En farem un nou país lliure que amb la llum de l'endemà contemplarem el paisatge que ens regala la finestra, construït el nou demà, que ara ja s'ha fet present i assenyala un nou viure entre la gent. Bé, aquest vídeo, igual que els motlles i els gegants, els podreu veure en l'exposició que a partir del dilluns estarà oberta a la sala Lluís d'Icart sobre el Seguici Torrenc. Hi ha una part important de l'exposició que està dedicada als nous gegants i doncs esperem que qui no hagi pogut veure'l avui doncs el pugui també veure i també poder-se fer alguna foto amb els gegants nous, ja que avui doncs, som uns privilegiats els que els hem pogut veure aquí a la plaça. I ara ja, per cloure l'acte, l'alcalde Eduard Rovira ens dirigirà unes paraules. Moltes gràcies, bona nit, torrencs i torrenques, regidors, Pep, geganters. Aquesta festa major que ha sigut o està sent una mica especial, doncs, almenys ha tingut un acte diferent, un acte que li donarà una mica de presència, perquè molts dels altres actes quedaran esmutxats de tal com els tenim acostumats a veure, no? Però a mi m'agrada recordar que les festes majors de quasi tot arreu del nostre entorn, els gegants són les figures que hi surten a tots. És una de les constants. Una festa major sense gegants es veuria pobra d'entrada ja. Per tant, el fet que en un seguici tan gran com el que tenim només hi hagués una parella de gegants era potser una de les anomalies que podríem apuntar-nos, i per tant, gràcies a la colla castellera per haver pres aquesta iniciativa gegantera. Ui, aquí no s'ha sentit un ru. La colla gegantera per haver pres aquesta iniciativa que cobert aquest forat que trobo que el Seguici de la Torre tenia. Moltes altres figures, i en canvi els gegants, que haurien de ser els presents com a tot arreu, doncs n'hi faltaven. Amb aquesta tria de que siguin figures d'indians, d'alguna manera fem allò de donar la volta, no? Ara mateix estem reivindicant la cultura
com una cosa necessària per aixecar una mica l'esperit, doncs el fet de que els indians que van marxar allà i alguns molt poquets, com diu el Pep, van aportar alguna cosa a la cultura torrenca, doncs d'alguna manera tot lliga una miqueta. Aquests indians i fills d'indians que al ser rics van impulsar alguns fets culturals, doncs d'alguna manera és una cosa que es lliga donant-li la volta. Jo no em vull allargar perquè aquesta és la festa dels gegants, però és important aquest fet de que una història de, com ho diria, d'anada i tornada, d'anar a fer diners, tornar amb diners i impulsar la cultura, és aquesta figura que representa els indians, doncs que es quedin representats, perquè així també aquest patrimoni indià que volem reivindicar doncs també està inclòs ara dins la festa major, que potser abans no hi era. Res més, moltes gràcies i felicitats per aquesta, no sé si això és un bateig o com n'hi podríem dir, doncs això, com a tots els batejos, en no sé quin poble els padrins havien de tirar caramelos i avellanes i ametlles i volien que tiressin diners, i si no tiraven diners els deien padrins pollosos. O sigui que no siguem pollosos i celebrem-ho bé, home. Yeah.